Divendres va acabar el curs escolar i avui dimarts comencen els casals d'estiu. L'Ajuntament i 16 entitats de lleure infantil organitzen 20 casals a tota la ciutat. 1.600 places que s'han omplert i s'han hagut d'ampliar a 40 més. Aquest estiu el reciclatge i la sostenibilitat protagonitzaran les activitats programades. Hola, molt bona tarda. L'inici dels casals d'estiu és el tema principal de l'informatiu d'avui. Però avui, aquest cap de setmana, també s'han viscut més notícies. Les avancem en titulars. La dona trobada morta divendres en un incendi al seu domicili va morir de forma violenta per ferides d'arma blanca. Els Mossos investiguen el mòbil dels fets i han recollit proves a l'habitatge de la víctima. Terrassa va viure la nit de Sant Joan sense incidències significatives. Els bombers només van rebre en total 12 avisos per petits incendis sense conseqüències greus. La selecció espanyola masculina d'hoquei ha finalitzat cinquena en la tercera ronda de la World League. Per altra banda, el combinat femení ha començat amb una derrota i un empat la tercera ronda de la competició. Ja fa una dècada que l'Ajuntament de Terrassa organitza casals d'estiu, juntament amb 16 entitats de lleure infantil de la ciutat. Aquest any s'ofertaven 1.600 places i s'han hagut d'ampliar 40 més per la gran demanda que hi ha hagut. El consistori financia part de les activitats i ofereix beques. Els preus oscil·len entre els 120 i els 200 euros. El Macbacteri es reprodueix amb els residus que produïm, però la capitana Eco de Campalet, amb els seus superpoders, netejarà el barri i la ciutat. És una de les superheroïnes ecològiques, les companyes de viatge dels nois i noies que aquest estiu s'han apuntat als casals municipals. Amb aquests personatges de referència es treballaran els valors de la sostenibilitat, reciclar, reduir i reutilitzar. Des de fa 10 anys, l'Ajuntament i 16 entitats de lleure infantil organitzen els 20 casals repartits pels 6 districtes de la ciutat. S'oferten 1.600 places per a nens i nenes de 3 a 16 anys. 215 monitors tutelen les activitats. Aquests són els 60 nens i nenes del Centre d'Esplai Infantil de Campalet. Durant les properes 5 setmanes, a través de jocs i activitats, treballaran el reciclatge. Aquest any volem treballar una mica el tema del reciclatge, de la sostenibilitat i així, llavors ho hem fet a partir de les superheroïnes ecològiques. A cada casal es presenten unes superheroïnes que volen treballar el tema del reciclatge i llavors doncs, aniran ajudant els nens a que coneguin com es recicla, què és el que han de fer, com hem de tenir la ciutat neta per poder doncs, que les superheroïnes puguin tirar endavant. Des de fa 5 anys, la Janibel Mejía assisteix a aquestes activitats. Sí, em diverteixo molt a les sortides i m'agrada molt les seves sorpreses. Els casals d'estiu municipals estan finançats en gran part per l'Ajuntament i això permet oferir uns preus molt competitius, des dels 123 euros per 3 setmanes fins a 209 per 5 setmanes. El consistori aporta 122.000 euros per a les entitats i 50.000 més en beques. La festa final es farà el 9 de juliol amb 5 trobades simultànies a diferents places, escoles i locals de les entitats de lleure amb diverses activitats. La dona que va ser trobada morta al Pla del Bonaire divendres va ser degollada. Els Mossos estan investigant el mòbil dels fets. Segons els veïns, la víctima era una dona gran que s'havia quedat vídua fa més de 2 anys i vivia sola. La dona que va ser trobada morta divendres al seu domicili del Pla del Bonaire va perdre la vida de forma violenta al ser degollada, segons fonts consultades dels Mossos d'Esquadra. Els bombers van accedir a l'habitatge després de rebre l'avís per part dels veïns de l'immoble d'un incendi i en entrar es van trobar el cos sense vida. Les causes i el mòbil dels fets estan sent investigats per l'àrea d'investigació criminal de la Regió Policial Metropolitana Nord sota secret de sumari. Segons expliquen els veïns, la víctima era una dona gran que s'havia quedat vídua fa més de 2 anys i vivia sola. Segons asseguren, havia regentat un quiosc a la ciutat. Divendres a la tarda van començar a sentir pudor de fum que provenia del 6è pis d'un edifici de 13 plantes de l'avinguda La Satània i s'hi van desplaçar 4 dotacions dels bombers. Dissabte al matí, agents dels Mossos rastrejaven el pis en la recerca de proves.
Diumenge a la nit, Terrassa va viure la revetlla de Sant Joan amb normalitat, sense cap incident greu. Els bombers van rebre 12 avisos per contenidors o matolls cremats. Es van autoritzar 26 revetlles i de fogueres només va haver-hi dues, una a Sant Llorenç i una altra a Sant Pere Nord. Des de les revetlles més petites, on pares i fills van sortir una estona al carrer a tirar petards, fins a les més grans, celebrades com si fos la festa major del barri. Terrassa va viure la nit de Sant Joan de forma molt diversa, però amb la crisi econòmica molt present a tot arreu. No hi van faltar les coques ni els petards, però se n'han venut menys i de més barats. Via Pública va autoritzar 26 revetlles a la ciutat i dues fogueres, al barri de Sant Llorenç i a l'Avinguda Béjar, a Sant Pere Nord. Sobretot, famílies amb nens s'hi van acostar per encendre petards i mirar el foc. Doncs l'expert amb els petardos és ell, però sí, comprem cada any. Ens agrada tirar petardos. Som fills de valencians i llavors ho tenim a la sang, això. He comprat els fogueros, els triple banc, els TNT, els xinos, els lobitos, dos fons, fons de colors. Som d'un altre barri però venim aquí, que és de les poques fogueres que queden aquí, no?, a Terrassa. Hem sopat ja i ara doncs, ja està, una miqueta de coca ara després. Un cas singular va ser el de l'avinguda de Can Boada del Pi, que va aprofitar el que els havia sobrat de la seva festa major dues setmanes abans per fer una revetlla amb tots els veïns. El bar al Maison del Pi, que està aquí darrere, per part d'ells han fet una botifarrada i un euro d'aquesta botifarrada de cada tiquet és per les festes de l'any que ve, per les festes major de l'any que ve. I res, hem fet paperets i la gent ha participat molt, la veritat. La nit de Sant Joan no ha deixat cap incidència greu a Terrassa. Els bombers van rebre un total de 12 avisos per contenidors cremats, un vehicle al carrer Salvador Dalí, un sofà, una paperera i diversos cartrons, i tres trucades més per incendis de matolls al carrer Vendrell, al passeig 22 de juliol i al parc de Vallparadís. A Matadepera es va cremar una brana i alguns papers i a Rubí tres contenidors i es van encendre dos focs de vegetació lleus. Continuem parlant de flames, però més simbòliques. La flama del Canigó ha arribat per quart any a Terrassa. Ha estat aquest diumenge a la tarda a la plaça Vella. L'acte ha inclòs diverses actuacions. La flama que es recull el dia abans de la vigília de Sant Joan al cim del Canigó va arribar a Terrassa diumenge en un acte simbòlic que celebra la catalanitat. Aquest va ser el quart any que arribava la flama a la ciutat, acompanyada de la colla de graellers i tabalers dels Castellers de Terrassa i va encendre el paveter de la plaça Vella. El president d'Òmnium Cultural de Terrassa, Xavier Ordeix, va llegir el missatge de la flama, escrit aquest any per Antoni Pladevall i Font, capellà, historiador i membre de l'Institut d'Estudis Catalans. El missatge recordava la primera vegada que la flama va creuar la frontera francesa i va tenir un record especial per Espriu i Estellers, un poeta català i l'altre valencià, sense oblidar tampoc referències a la situació política actual. Cap a l'any 1955 va haver-hi un pagès, un senyor de la Catalunya Nord, que va decidir que els pobles de Catalunya que havien estat dividits, com és la Catalunya Nord, el País Valencià, les Illes i Catalunya, podien tenir un símbol que els pogués unir altra vegada. Va decidir pujar al Canigó, encendre una flama, que és el que es conserva al castell de Perpinyà, i bé, a partir d'aquí, cada any, des de llavors, cada any, des de l'any 66 exactament, cada any van a buscar diferents pobles de les quatre puntes dels Països Catalans, van a buscar la flama allà i es reparteix la nit de Sant Joan a tots els focs i les fogueres que es fan. La festa d'arribada va cloure amb una actuació de les gralles, que van interpretar el cant dels segadors. Abans, el pallasso i mag Serafí Didó va dirigir un espectacle infantil. Des d'Òmnium Cultural, aquest any han impulsat una moció perquè es declari el dia de Sant Joan, 24 de juny, com la Festa Nacional dels Països Catalans. Un altre acte catalanista que ha viscut la ciutat aquest cap de setmana ha estat l'encesa d'un miler d'espelmes a la plaça Vella. Els voluntaris de Terrassa per la Independència van treballar per donar forma a l'estelada, però tothom podia col·laborar amb el muntatge comprant una espelma per un euro. No va ser la primera, ni la més gran, ni la més multitudinària. Però l'acte d'encesa de les més de 1.000 espelmes que formaven l'estelada va ser emotiu pels que s'hi congregaven.
Dissabte passat, la plaça Vella va acollir el muntatge des d'abans de les 9 del vespre, quan els voluntaris de Terrassa per la Independència van començar a dibuixar la forma de la bandera amb guix. El moment àlgid va ser quan, amb totes les espelmes enceses, la plaça va guardar un minut de silenci, que va acabar amb un visca Catalunya i crits d'independència. Tot seguit, els assistents van cantar els segadors dirigits per una veu professional. La motivació és fer un acte lúdic, tranquil i pausat, on la gent doncs, pugui això mirar-se l'estelada d'espelmes i seguir una tradició que van començar a Vic ja fa bastant temps i que ha anat corrent per tot Catalunya. Simplement ser un mes a la llista, i Terrassa doncs, també serà un mes a la llista d'estelades d'espelmes que s'han anat fent a Catalunya. La primera estelada de llum es va fer a Verges per la vigília de la Diada de l'any 2010 de forma improvisada i espontània. Dos anys després se'n va fer una molt més ambiciosa a Vic, amb 8.000 espelmes. Des de llavors, un paveter passa per tots els municipis on fan estelades d'espelmes i enregistra els noms. La de Terrassa s'ha fet més petita perquè es pugui tenir una visió del conjunt des de qualsevol angle. Tots els ciutadans podien col·laborar amb el muntatge comprant un tiquet d'un euro per cada espelma. A més, a la carpa de la Delegació Territorial de l'Assemblea es podia firmar la petició «Signa un vot per la independència» per exigir una consulta abans del 31 de maig del 2014 o la Declaració Unilateral d'Independència l'11 de setembre del mateix any. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha visitat aquest migdia, aquest de dimarts, Filomena García, una ciutadana que precisament aquest 25 de juny celebra el seu aniversari. És un aniversari molt especial perquè fa 100 anys. Ballar l'ha felicitat personalment i per aquest motiu s'ha desplaçat fins al mateix domicili de la Filomena García, al carrer Urquinaona. En aquesta visita han estat presents també familiars de la dona centenària i la regidora de gent gran, Josefina Soler. L'alcalde li ha lliurat una placa commemorativa. Filomena García va néixer el 25 de juny de 1913 a la localitat de Melezna, a El Bierzo. Viu a Terrassa des de l'any 1971. El seu perfecte estat de salut li permet sortir a caminar tots els dies. Llegeix molt i una de les seves distraccions és fer mitja. ¿Tiene acento de dónde? Gallega. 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 Estamos rayando todos mis hijos. Llegamos a poca gente. Están muy bien mentalmente. ¡Feliz! ¡Gracias a todos! Comencem els esports amb hoquei, amb la World League. Espanya ha acabat cinquena després de derrotar l'Índia als shootouts per 4-2. Amb el cinquè lloc, els de Salva Indurain tenen moltes opcions de jugar l'any vinent al Campionat del Món. Els jugadors agarens han estat claus en aquesta victòria. La selecció espanyola masculina d'hoquei ha finalitzat cinquena en la tercera ronda de la World League que ha acabat aquest diumenge a Rotterdam, Holanda, després de derrotar l'Índia als shootouts. D'aquesta manera, el combinat de Salva Indurain té opcions d'aconseguir el bitllet pel Campionat del Món de l'any vinent, tot i que haurà d'esperar per confirmar la seva participació. Espanya s'ha avançat als dos minuts. Una jugada ben entrenada entre Edi Tubau, Gavi Davang i Manel Terraza l'ha culminat el terrassenc Roc Oliva amb l'1-0. L'Índia, però, ha reaccionat bé i en dos minuts ha aconseguit capgirar el marcador. En el 10, Shivendra Singh ha fet l'empat en punxar la bola a pocs metres de la porteria de Kiko Cortés i tot seguit Mandeep Singh ha col·locat l'1-2 en rematar sol al segon pal la centrada d'un company. En el segon temps, la selecció espanyola ha buscat amb insistència l'empat disposant d'una bona ocasió des del punt de penal. El 2-2, però, no ha arribat fins al minut 56 en una gran acció personal de l'agarenc David Alegre. El porter indi ha evitat la victòria d'Espanya en el tram final del partit, arribant-se als shootouts per decidir el guanyador. En aquests llançaments, els d'Indurain han estat més encertats. L'Índia ha fallat els dos, mentre que els terrassencs Sergi Enrique i Roc Oliva han convertit els seus dos intents fent pujar el 4-2 en el marcador. I en categoria femenina, les noies de l'equip d'Adrián Loc han aconseguit un empat i una derrota en les dues primeres jornades de la World League, que s'està disputant a Londres. Aquesta nit, la selecció espanyola s'enfronta amb Anglaterra en l'últim compromís de la fase de grups. La selecció espanyola femenina d'hoquei ha començat amb una derrota i un empat, la tercera ronda de la World League,
que s'està disputant a Londres. Dissabte, l'equip d'Adrian Locke, amb 5 jugadores agarenques a les seves files, ha encaixat un clar 5-0 contra Austràlia en el seu debut. Tot i aguantar bé durant el primer temps, un gol de Georgia Naskawan ha permès les oceàniques marxar al descans amb avantatge. En la segona meitat, Austràlia ha imposat la seva jerarquia i amb 4 gols més ha deixat Espanya sense opcions. El conjunt de Locke ha encaixat bé la derrota perquè diumenge afrontava la segona jornada, aconseguint un valuós empat davant Sud-àfrica. La garenca Carlota Patxamé ha avançat a Espanya a la mitja hora de joc, resultat amb el qual s'ha arribat al descans. A la represa, però, Sud-àfrica ha remuntat. En el minut 50, Tarrin Bright ha fet l'empat de penal córner. I 12 minuts més tard, Lola Riera ha comès estroc al tocar la bola amb el peu, evitant així el segon gol. Pieti Coetze, però, no ha fallat i ha superat Maria López de Guilaz. La resposta de la selecció espanyola ha estat immediata, perquè la catalana Maria Romagosa ha establert el definitiu 2-2 a l'aprofitar un mal refús de la portera rival. Espanya tanca la classificació del grup B amb un punt. Aquest dimarts a la nit jugarà davant d'Anglaterra. I parlem ara dels Jocs del Mediterrani, on Sarai Gascón ha aconseguit la medalla d'or als 100 metres lliures. La nedadora de natació ha dominat clarament la seva prova, mentre que José Antonio Marí s'ha hagut de conformar amb la tercera posició. Carla Campo i l'equip masculí de waterpolo, amb Alarcón i Aguilar, poden sumar més medalles. Dues medalles per la representació garenca als Jocs del Mediterrani que s'estan celebrant a Mersin, Turquia. La nedadora del Club Natació Terrassa, Sarai Gascón, s'ha penjat aquest diumenge a l'or en la final dels 100 metres lliures de natació adaptada. La terrassenca, que sortia pel carril 3, ha dominat clarament la seva prova. Gascón ha passat primera pels 50 metres amb un temps de 30-44, un segon menys respecte a les nedadores que l'acompanyarien en el podi. La garenca ha controlat els últims metres i ha guanyat amb un crono d'un minut, 3 segons i 94 centèsimes. La seva companya d'equip, Esther Morales, ha finalitzat segona, mentre que la francesa Anel Roulet ha estat tercera. Pocs minuts després, està José Antonio Marí, un altre dels representants de Natació Terrassa, qui ha sumat un nou metall. El nedador valencià acaba tercer en els 100 metres lliures de natació adaptada. Marí, que s'havia classificat per la final amb el millor temps, ha tingut dos oponents, el seu company de selecció, David Lévesque, i l'italià Simone Ciulli. Lévesque ha acabat emportant-se l'or amb un crono de 55 segons i 98 centèsimes, mentre que 53 centèsimes han separat Marí de la medalla de plata, que està pel nedador italià. Per la seva banda, Carla Campo buscarà aquest dimarts una medalla en el relleu del 4% estils i en els 200 metres papallona, la seva gran especialitat. La nedadora barcelonina de Natació Terrassa s'ha classificat per la final amb el segon millor temps. Campo ja ha nedat dues proves, el 100 papallona, on va finalitzar sisena, i el 50 papallona, on no va entrar en la final. La representació garenca als Jocs del Mediterrani es completen amb els waterpolistes Ricard Alarcón i Iñaki Aguilar, que aquest dimarts disputen la final davant Croàcia. Motivar els joves perquè facin activitats i així evitar el consum de drogues és el que busca el programa d'oci saludable OSI, inclòs dins el districte jove. Divendres es va celebrar el final de curs d'aquest programa amb la primera edició d'una mostra d'art urbà. La carpa del Parc de Vallparadís acull la primera mostra d'art urbà del districte 3 dins del programa de districte jove que aquest divendres ha celebrat el final de curs. En aquesta ocasió, l'art urbà, com pot ser el grafit, diversos tipus de ball o la fotografia, és el fil conductor de la programació socioeducativa del districte jove, que, com sempre, busca la seva implicació en les activitats. Estem motivant els joves a autogestionar les festivitats, doncs, com la mostra d'art urbà i les festes majors que es fan als diferents barris. Es creen comissions de joves que estiguin interessats a fer espectacles de ball, de música, de rap, i ho porten a terme en ells. A Vallparadís s'han pogut veure diverses exhibicions dels joves terrassencs ballant rap, hip-hop o el més nou en ball urbà, com és el jerk. La biblioteca del districte 3 ja ha participat en una exposició fotogràfica sobre el hip-hop i una mostra de llibres d'art urbà. N'hi ha molts que ja es coneixen, n'hi ha d'altres que no es coneixien i es sorprenen una miqueta, perquè bueno, no han passat mai per una biblioteca, no coneixen el fons de la biblioteca, que està molt actualitzat, el que és l'art urbà. La mostra d'art forma part del programa d'oci saludable, OSI, que promou l'Ajuntament amb el suport del Plan Nacional sobre Drogues del Ministeri de Sanitat, Serveis Socials i Igualtat. Creiem que la millor manera de prevenir
conductes que puguin ser de risc amb el tema de drogues, doncs és que els joves ocupin el seu temps, no? Que no necessitin les drogues per divertir-se, bàsicament és això. Des del passat mes de març, dins d'aquest programa s'han fet diverses activitats amb l'organització conjunta dels serveis de salut i comunitat, joventut, lleure infantil i esports. El bar de la Casa Bauman, el Bauhaus, programa els diumenges al migdia un concert de música en petit format. La idea és poder combinar el vermut d'aquestes hores amb espectacle. De fet, ja fa setmanes que funcionen aquests vermuts musicals. L'escenari del Bauhaus va acollir el passat diumenge l'actuació d'Oriol López Calle, un aperitiu abans de la Revetlla de Sant Joan. El pianista va interpretar una barreja de clàssics i jazz de tots els temps. I tanquem l'informatiu d'avui amb la tarda de musical que va viure dissabte a l'Auditori Municipal. Els nois i noies del Centre d'Educació Musical de Terrassa, el CEM, van oferir un espectacle basat en les cançons de musicals que han esdevingut clàssiques, com ara Mamma Mia, Chicago, Sister Act o Els Miserables. Amb ells els deixem. Gràcies per la seva atenció i que acabin de passar una bona tarda. Fins demà.